Jo definiria una cooperativa com un grup de persones que s'associen per tal de buscar fer un bé comú. Tots els socis treballadors poden votar i decidir el millor per l'empresa. Cooperar entre tots per crear una societat millor. Llavors la cooperativa és la forma jurídica que ofereix aquesta possibilitat davant d'altres. El projecte Aracop és un projecte de cooperació entre l'administració pública i el sector cooperatiu, que el que pretén és promoure, dimensionar i potenciar la creació de cooperatives. En aquest sentit, doncs, hi ha el programa FESCOP. La primera fase del projecte consisteix en fer una mica un apropament als alumnes sobre les empreses cooperatives i també explicar els valors. No és com una empresa que humana i tot, és una democràcia. És una bona eina informàtica com a simulador d'empresa perquè ells sàpiguen des del primer moment com es munta una cooperativa. Pensem que pot ser un guió molt interessant perquè està molt estructurat de com realitzar ells mateixos la seva empresa. M'agrada que els alumnes ho coneguin, perquè sempre pensen ells en societats limitades com volen crear una empresa i no volen crear cooperatives. Vam decidir participar en aquest projecte perquè vam veure que ajudava a combinar determinats elements del currículum que volem treballar relacionats amb el món de l'economia, però a més ho feia des d'un plantejament crític. Personalment intento que sigui una classes vivencials, no? Que els conceptes sí se'ls han d'aprendre, però que ho han de viure. Si no vius, no pots aprendre. Està molt bé que ens facin treballar aquí, perquè de cada persona surten idees molt interessants, surten formes de veure les cooperatives. Ens hem pogut conèixer una mica més tots, ens hem pogut obrir, diguem-ne, les nostres idees, la nostra manera de pensar. Bàsicament valorem dos elements. Per una banda, la creativitat, és a dir, la idea, que sigui una idea nova i que, a més, sigui un producte o un servei que sigui realitzable, que sigui real. Hem creat un restaurant de menjar ràpid en el que el menjar que servíssim fos ecològic i sa. Aquest projecte és molt bo perquè té la potencialitat d'arribar als nois i les noies, que són les que el dia de demà s'integraran al treball i podran fer empreses, cooperatives o una manera d'actuar diferent, no? No sabia que les cooperatives estaven tan presents a la nostra vida.